les institucions, des de la política. El conseller de Política Territorial i Habitatge, Eduard Garcia, de Junts per Catalunya, ha exposat en roda de premsa aquest matí el projecte de llei sobre habitatge. Aquest defensava la liberalització de l'economia. Com ho farem? No ho farem a través de la imposició que ha realitzat en els últims anys el Partit Socialista Obrer Espanyol, sinó que ho farem d'una forma nova, una forma que transmet esperança, i és a través de donar més llibertats a les parts contractants. Considerem que l'expropiació forçosa d'habitatges genera ineficiència, és una sobreregulació excessiva que genera ineficiència. I nosaltres què volem? Nosaltres volem donar llibertat a les parts. Durant la roda de premsa, el conseller ha endurit la seva posició liberal, afirmant que l'esquerra sempre genera pobresa. No riguin tant els senyors d'Esquerra que estan presents a la sala, perquè els últims anys, quan vam governar amb vostès i també amb la CUP, el govern d'Espanya va haver de realitzar una cosa que es diu el FLA, perquè ens poguéssim finançar, ja que la qualificació del nostre deute públic era de bono basura. Per tant, ja veiem què porta l'esquerra. Què porta l'esquerra? Pobresa, pobresa i més pobresa. Per tant, toca canvi, toca progrés, toca Catalunya. Moltes gràcies. Fins aquí l'actualitat parlamentària d'aquest matí. Podeu seguir informats a les nostres xarxes socials o al nostre canal.